mesos de Vilablareta, anem tard. Sí, i de passada mirem-nos el motor per carreteja, que volem participar en el concurs de 500 euros, home. I tant, noies, i si voleu us canvio el tubo del canvi, anireu com una moto. I jo us puc fer les factures, perquè així no podreu participar en el concurs. Recordis, que foteu, que es torna a mudar. No, és per participar en aquest concurs que fa l'Ajuntament que es poden guanyar 500 euros, tu. Però com a mínim t'has de gastar 20 euros. Jo foto a l'olla, però si només porto pel diari. Doncs avui ja l'últim dia, i aquí no es fia. Jo m'he perdut. Tu no t'ho perdis.